En Punxetes descobreix l'hivern. En Punxetes s'ha despertat i ha vist que el bosc estava diferent. Fillet, ja ha arribat l'hivern. L'hivern? Pardal, tu saps què és l'hivern? L'hivern és quan els arbres es queden sense fulles. Cèrvol, tu saps què és l'hivern? L'hivern és quan fa fred. Porc senglar, tu saps què és l'hivern? L'hivern és quan neva. Llop, tu saps què és l'hivern? L'hivern és quan els dies són més curts i les nits més llargues. Toixó, tu saps què és l'hivern? L'hivern és quan l'aigua gela. Os, tu saps què és l'hivern? L'hivern és quan alguns animals hivernen. Dormim tot l'hivern. Punxetes, ja saps què és l'hivern? Sí, l'hivern és quan els arbres estan sense fulles, fa fred, neva, els dies són més curts i les nits més llargues, l'aigua gela i alguns animals hivernen. Doncs a dormir, fillet, que els eriçons hivernem quan arriba l'hivern. Molt bé, mare, anem al cau. Ens veiem a la primavera. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat. Aquest conte ja s'ha acabat.